Conduir un vehicle sense haver-se tret mai el carnet passa a ser considerat un delicte. El mateix passa per aquells conductors que sí que tinguin el permís de conduir però que els hagin retirat o bé hagin perdut tots els punts. El Codi Penal preveu penes que van dels 3 als 6 mesos de presó per aquests nous delictes de trànsit o bé el pagament de multes durant 1 o 2 anys, acompanyat de l'obligació de fer treballs en benefici de la comunitat fins a 3 mesos. En canvi, conduir amb el permís caducat té la consideració d'infracció administrativa, de la mateixa manera que conduir un vehicle amb una llicència diferent a la que s'exigeix. En el cas dels ciutadans estrangers, si no han homologat el carnet al país on condueixen, també se'ls aplicarà una sanció administrativa.